pregunta que parlem. Avui estem pel matí al carrer i per celebrar les tres jornades de la tonyina de l'Hospitalet de l'Infant. Fins al dia 3 de juny, si no m'equivoco, sí, exactament, està aquí, doncs tindrem l'oportunitat de gaudir de plats cuinats amb tonyina i de tapes, perquè enguany la variant respecte a uns altres anys és que hi ha bars que s'han afegit i fan tapes amb l'ingredient bàsic de la tonyina. A banda, hi ha restaurants que amb el seu menú doncs també està la tonyina com a ingredient principal. Si voleu més informació de tot això, heu de passar per l'oficina de turisme i tindreu un fulletó com aquest, on ho explica absolutament tot, perquè també hi ha una altra variació, i és que hi ha molts comerços d'arreu del municipi que s'han afegit a aquesta tonyitapa i per compres us regalen uns tíquets que després voleu i podeu bescanviar per una beguda i una tapa de tonyina, per 2,5 euros, a més a més. A partir d'ara el que farem és veure com passa la gent, i perquè estem en un lloc on està la gent gaudint d'aquestes jornades, i parlar amb els cuiners. Si m'acompanyeu, doncs us expliquem tots els menús. Acaba de passar una nena amb patins. Això és en directe, senyors i senyors. Bon dia a tothom. Bé, aquesta sisena tonyinada, o aquesta sisena jornada de la tonyina, aquesta diada, ha de servir com a inici de la temporada, ha de servir com a benvinguda a la primavera, al bon temps. Esperem que sigui fructífera, que vagi bé. I el que em toca a mi a dir és l'agraïment, agrair a tota la participació de ciutadana, a tota la participació de les entitats. També ha de ser l'inici de la participació d'enguany. Espero que es passi una bona diada, espero que disfruteu del dia, espero que estigueu a gust, i res més. Gràcies a tothom per la vostra assistència. Benvinguts a la sisena diada de la tonyina, que hem anomenat amb el nom de tonyinada. Com sabeu, la tonyina és un peix molt vinculat al nostre territori, doncs perquè ja de l'edat mitjana hi havia riques pesqueries a la zona de la platja del Tor. Segles després, a la platja del Madrava s'instal·laren de forma permanent colònies de pescadors que es dedicaven a aquesta art, a aquesta pràctica, i actualment la pesca de la tonyina i d'altres túnids és un dels atractius turístics i esportius del nostre municipi, sobretot per als aficionats a la pesca. Avui, amb aquest acte, inaugurem les 13es jornades de la tonyina i ho podem fer gràcies a l'esforç de moltes persones. I ens hem situat a sota de la pèrgola per parlar amb els protagonistes. Ella ve del restaurant El Pescador. Què és el que presenteu? Presentem una tapa que consisteix en pa, atum i tomàquet. I una anxova? Com? Una anxova, no? Per sobre? Sí, una anxova. Està bo? Sí, molt bo. Gràcies. Doncs Alexandra ens explicarà què és el que presenten des del Bar Safari, que està al port. Sí, és un tartar d'atum con cebolla, tomate, wasabi, un poquitín de salsa soja, y se hace, al final lo hemos hecho esta mañana. Sí, tiene que ser muy fresco. Se hace todo a la mano. ¿Con atún crudo? Claro, con atún crudo, es un tartar. ¿Qué más? Mucho amor, un poquitín de rocola y granas de sésame para dar el toque último. Como son pequeñitas cosas, tienen que ser guapas. Yo he probado la, no sé com es diu, nena, una mandonguilla, i després aquest d'allò, de, com es diu això, el pollo a la tonyina, el pollo a la tonyina. I enhorabona per la ubicació d'enguany, estic molt content, perquè això fa poble, nena. Gràcies. Doncs parlarem amb la protagonista d'aquest plat, que tu et dius? Núria. I vens? Del Rebost de la Núria. De Mas Boquera. De Mas Boquera. I què és el que presenteu? Aquest és el bòndigues de tonyina, amb brunoise de tomàquet i enciam, amb sèsam. I la tonyina és en llauna, és crua? No, és crua, crua, crua. És crua. I té una mena de mandonguilla? Sí, arrebossada. Triturat, o sigui, ho triturem, fem un fregit de ceba, ho remenem tot, passem per ou i pel sèsam.
i fregit. Aquest és el plat que tu serviràs al teu restaurant? Sí, la tonyitapa sí. La tonyitapa sí, perquè després tu també pertanys com a restaurant, sí, com hem dit. Sí. I quin és el menú que presenteu? El menú que presentem són canelons trufats de tonyina i després tonyina Cuman Rei, que és un pa de pita amb tonyina fregida, amb all, i després com una mena de verduretes, gazpacho, pebrot verd, pebrot vermell, amb salsa de iogurt o salsa taco, qui vulgui. Estic bueno, gràcies. A vosaltres. Moncho, què presenteu vosaltres? Nosaltres presentem uns pebrots farcits de bechamel de tonyina i anous. Sí. I uns dos farcits de pebrot confitat i tonyina. Què és el més complicat de les dues coses de fer? Complicat? No massa, la bechamel una mica a l'hora de lo que és fer el sofregit perquè no se t'enganxa, però per lo demés és més el rato d'elaborar, o sigui, de plenar, per exemple, els pebrots, que una altra cosa. Sí, no és massa costós de fer. Hola, Maria. Bones. Quina és la tapa que serviu? És atún en escabeig, amb pipeta, amb el seu escabeig. Perquè la pipeta té l'escabeig a dins. Té l'escabeig, la salsa, o sigui, l'escabeig està dins de la pipeta. Llavors tu agafes... Demostració. Amb demostració, la treus i li vas ficant la salseta a mesura que vas menjant. Vale, perquè sota què porta? Ceba i tonyina? Ceba confitada, la tonyina, el pa torrat i després tu li poses i la gent la quan veu això, què et diu? Es queden mirant... Això es menja. Pregunten i després ho proven i han tornat a repetir, ¿vale? Molt bé, o sigui que està molt bo. I han vingut altres senyores que m'han dit venim a buscar perquè ens han dit que és molt bo. Sí. O sigui, sí, que és bona propaganda, eh? Vosaltres, això és la tapa. Això és la tapa. Però també participeu en plat. Sí, tenim dos menús, ¿vale? Dos menús a escollir, un menú de 15 euros i un menú de 30. Molt bé, doncs més informació aquí, no? Molt bé. Gràcies. Vinga. Moltes gràcies. Bueno, pues nosaltres som de la Llesqueria del Porró. I hem decidit aquesta jornada optar per un clàssic, l'escalivada amb tonyina. I com podeu veure, és un plat senzill, però que a la gent li agrada molt, perquè és una cosa fresqueta. I... Però això és la tapa, no? Això és la tapa. Sí, vosaltres teniu menú, també. Nosaltres tenim un menú. Aquest any hem optat per un menú i tapa. El menú, el pots avançar una mica? Bueno, el menú serà un carpaccio de tonyina, amb una vinagreta de soja i acompanyat amb un advocat i a nous. És també molt bo. La gent ha començat a provar-ho i la gent els està agradant molt. Molt bé, te deixem treballar. Moltes gràcies. Quin és el plat? Perquè el plat és força curiós, eh? Quin és el plat que tu presentes? Mira, preparamos un atún rojo en un pequeño escabeche con su cebollita, zanahoria, un poquito así... servirlo por separado y enlatado? Sí, o sea, se ha preparado, se ha enlatado. La cuina del Carlos. Esto es un trabajo, ¿eh? Sí. Es muy chulo, muy chulo. ¿Vosotros también tenéis la tuñitapa y tenéis un menú? Tenemos el menú. Un menú. ¿Con atún como...? Como atún. Tres platos de atún tenemos. ¿Cuáles son? Dime. Tenemos un atún marinado en soja, en crudo. Después... hacemos un tartar y luego, ya no me acuerdo, también otro atún a la plancha. No os preocupéis, porque todo está aquí. Ah, vale. Todo está aquí y lo podéis consultar. ¿No? Muy bien. Muchas gracias, Carlos. Gracias. Era Angie, ¿qué es lo que he tenido aquí? La clotxa, la samfaina con el atún de cada año. La samfaina que han fet tots els restaurants? Sí, que se mezcla tota y después se pone el atún por... Dentro del mar. Sí. Què és el que més èxit té, la clotxa o les tonyitapes? De moment, la clotxa. De moment. De moment. I se serveix acompanyat de què? De vi blanc, vi negre o aigua. Molt bé. Doncs tu ets una clàssica, has vingut diverses vegades amb sí, això, eh? Llevo anys. Lleves anys. Sí. I què tal, la gent que et comenta? Hombre, normalment sempre tiren més a per les clotxes, que és el més típic d'avui. Però aquest any també tiren per les tapes a provar una mica, sí. Una mica eco. Sí, van provant, van pidint una clotxa, una tapa. Clotxa, una tapa. Sí, clar. Que ningú se'n fari. Sí. Gràcies, Angie. Celebremos que mi María te llevaría para que fuera más atractiva.
estem a on venen els tíquets de la Tonyitapa i també de la Clotxa. Ella és la Marta, de l'equip de turisme. Com va la venda? Bé, jo crec que per ara portarem uns 500, 600 tíquets, més o menys. La gent s'interessa més per la Clotxa o per la tapa? Per la tapa. Per la tapa. Per la tapa, sí. Perquè com és la innovació, suposo... Sí. T'has provat alguna cosa, Marta? Encara no, m'estic esperant a veure si tinc un moment i vaig cap allí. Fareu, la innovació en guany ha sigut les tapes, a banda de la Clotxa, també es fan cursets de cuina, si no recordem malament. Sí. La gent que vulgui, doncs que passi a buscar... A l'oficina de turisme, sí, i apuntar-se si volen anar als cursets, també. Encara queden places? Encara sí. No, estan a temps, estan a temps. Estan a temps? Sí. Gràcies, Marta. Molt bé, a tu. Ens trobem, com ja sabeu, a la plaça Catalunya i hem trobat a un pescador de tonyines amb foto inclosa, que jo li he dit que era de plàstic, va dir que no, perquè tenim la cua. Què és això que vas pescar? Això, ara, bueno... Ho veuran els televidents amb les fotos. Tenim aquí dues tonyines d'una sola tirada i allà en tenim una d'una tirada. És una pràctica, doncs, que nosaltres continuem i avui, seguint el dia de la tonyina, hem volgut doncs, portar un trofeu de la gent d'aquí, com n'hi ha d'altres. Quant pesava aquesta tonyina? Bueno, aquí tenim diversos pesos. Tenim els 70 quilos, els 120 quilos, esta cua era sobre els 220 quilos i aquella d'allà que tenim és sobre els 350 quilos. Però això és per pescar a alta mar, no? No és pescar bueno, amb no. Una canya normal, no? No, és una canya especial, però més que res és la gràcia. I explicar-ho és que és una vida. Quan et pica una bitxa d'aquestes, si et posen els pals de punta, tu sents el carrer que comença a xiular i a treure fil, 100, 200 metres, 300 metres de fil, i aleshores tens de cobrar, doncs, aquella d'allà sobre 3 hores i mitja, cobrant-la. No, no, vidilla, no et deixa ella fer altra cosa, fins que la treus i alguna vegada la perds també. Però la treus per què? Perquè es cansa. Sí, al final l'arribes a cansar. Arriba viva. Ara, per exemple, nosaltres el que tenim l'acostum és quasi sempre ja fer la solta, que es diu, perquè la nova modalitat de tornar-les a deixar viure, però bueno, pues, alguna d'elles te l'endús com a trofeu i també te l'endús per fer les receptes de casa. Que si haguessin continuat, t'hagués fet, per exemple, el carpaccio de tonyina, que jo faig, o altres coses de la tonyina. Avui, sí. Per exemple, a casa fem un carpaccio de tonyina picat amb cebeta, amb tomàquet, amb una mica d'all i una mica de ceba picadeta. Perquè ets un bon cuiner. No, bon cuiner no, aficionat, però saps que m'agrada. Sí, que ens has donat moltes receptes. Bueno, alguna vegada. Doncs aquí a la càmera heu vist una persona que ha pescat. Quants d'aquests grandots has pescat? Jo en la vida pues, diria que cap al centenar. Cap però, al centenar? Sí, però el meu company, bueno, sobretot el doctor Gil Bernet, que és el que anem amb la seva barca, pues, igual ne porta ell pescant d'aquí dels anys... Abans venia sense haver el port, ja també baixaven a pescar-me, i jo des que hi ha el port, doncs igual ne porta, no sé, seria no dir-ho. L'acompanyava el pare de la Maria Mercè, la dona del Sant Budio, que ells s'enyonaven molt també a la pesca, després ell se va fer gran, amic de casa, i el vaig acompanyar jo. I, doncs bueno. Gràcies per compartir amb nosaltres no, les no. teves captures. I la pesquera pues, és llarga d'explicar, però si un dia acabo ja t'ho explicaré com se fa. Aquí tenim nosaltres el doctor Gil Bernet, que doncs una eminència en urologia, fill del seu pare del poble. Tenim el seu nebot, que és el subdirector de Belvitge, els seus dos fills que fan regates avui aquí al Club Nàutic, i darrere el seu company, en xòfer, que és doncs el que és una de les pesqueres que vam fer, i com que era una peça doncs, ja per fer foto, doncs, la vam treure allà al port, estaríem parlant dels 300 quilos o així. Aquest... Evidentment, part de la culpa de tot això que estem enregistrant és de la regidoria de turisme. El regidor de turisme, l'Àlex Marfull, serà el que faci una petita valoració, encara és molt aviat, però ja està molt animat. Què tal? Bueno, en principi pinta molt bé. De fet, quan ens hem llevat aquest matí i hem vist que feia sol, que és el 90% de l'èxit, sí. Doncs bueno, fa un bon dia, no fa vent, es pot aguantar. Hi ha molta participació. Era un repte de saber que al canviar de lloc potser s'hi vindria més o vindria menys gent, perquè clar, abans on se feia estava molt proper en el mercat dels diumenges. Llavors no sabia si la gent que assistia a la diada era gent que passava pel mercat i es quedava allà o no.
Llavors, esclar, avui s'ha demostrat doncs, que la gent s'ha desplaçat en el lloc on se fa la diada. Hi ha molta participació. En el moment d'entrada, ara són les 11... No, perdó, són les 12... 12 dos quarts d'una. S'han vengut ja quasi la totalitat dels tiquets que s'havien vengut fa un any, el qual vol dir que encara tenim coll d'una hora i pico més, el qual vol dir també que, a més, la incorporació de les tapes, de la tunitapa, ha sigut un èxit fabulós, les tapes se'ns han acabat ja, vull dir, la clotxa encara en queden, però a veure, la participació ha sigut maca, jo no tinc res més que elogis per parlar de la gent que ha col·laborat, de la gent que s'hi ha entregat en aquesta festa, que demostren moltes coses. Primer, esperit i ganes de col·laboració, després que a veure, que això vol dir que la gent té ganes de sortir al carrer, de demostrar, de donar-se a conèixer, de que hem recuperat una mica l'activitat en aquesta plaça, que encara no està acabada, perquè la gent ho sàpiga, encara no està acabada la plaça, anirem a poc a poc, És un tema que ja sap vostè. El proper dia que vingui a parlar amb vosaltres, que em convideu, us explicaré tot el tema de la plaça de Catalunya. L'únic que he fet, ja ho vaig avançar en el seu moment, era un desembrassar-ho per donar sentit a actes que es volien fer. Ha quedat clarament demostrat que avui aquesta plaça ha donat de sí molt. A partir d'aquí, a poc a poc, anirem fent a poc a poc. No és la inauguració avui de la plaça. La gent es pot pensar que això és la inauguració de la plaça. No és la inauguració de la plaça. La inauguració de la plaça, si és que se n'ha de fer, serà un altre dia. No serà avui precisament, no és avui precisament. Però, bueno, jo només tinc això, que agrair molt la col·laboració, tant a les entitats com als restaurants, com als bars, com als comerços, que és molt important també. El que tothom hagi a la incorporació d'aquests col·lectius, que a tots ens fa falta, que a tots ens interessa, que a tots... perquè sabem el moment que estem passant, són moments delicats i que, bueno, que qualsevol cosa que afavoreixi les ventes, que reanimin o que agilitzi una miqueta més el tema del comerç, doncs això és molt bo. I res més, vull dir, és molt satisfet. Home, no deixava de ser també una mica de prova, perquè és un canvi de lloc, és un canvi de look de la diada, és un canvi de sentit, i això també s'havia d'experimentar. Bueno, doncs de moment l'experiència està sent bona, estem veient doncs, que hi ha molta animació, i això és molt bo, i a partir d'aquí, doncs, molta felicitat. Seguim amb aquesta plaça Catalunya, amb aquesta inauguració de les 300 jornades gastronòmiques de la Tonyina i estem amb la representant dels comerços, la Gemma Àries, tothom la coneix. És una de les paradetes que han posat d'un comerç del seu establiment, que té un centre de fisioteràpia, per si no ho sabeu. I tu, en representació de tots, sí. Aquesta ha estat una iniciativa nova, no? Sí, la veritat és que van ser, per part de l'Ajuntament, sobretot l'Oficina de Turisme, que ens van enviar una circular de si volíem participar aquest any en les jornades de la Tonyina. Fins ara no, els comerços no tenien cabuda en aquestes jornades, no havien participat mai, i la veritat és que uns quants comerços ens va semblar interessant. Era una manera de donar una mica més d'empenta, una mica més d'inforça i d'importància a aquestes jornades amb la participació dels comerços que formem el poble, no? Per què no? Perquè els comerços també tenen una manera activa, perquè regalareu uns tíquets? Sí, cada comerç que participa en les jornades tindrà el número de vales, són uns vales de descompte de 2,5 euros, tindrà cada comerç tindrà els que vulgui i els repartirà de la manera que cregui convenient als seus clients. Per exemple, en el meu cas, doncs, per cada persona que compri un massatge de mitja hora, els petits, per exemple, tindrà un vale de 2,5 euros per anar a les bars que participen a les jornades, o bé als restaurants que participen a les jornades de la Tonyina, i o bé prendre una tonyitapa o bé tenir un descompte en els menús de les jornades, en els restaurants. Els comerços que participen estan tots en aquest... Sí, estan tots en el tríptic que ha fet l'Ajuntament. Sembla una bona iniciativa, com veus, ho veus animadet? Sí, la veritat és que sí, i tots els comerços que hem anat a les reunions, que ens han cridat, estem molt, molt animats a fer-ho. És una manera
empenya una mica de donar-li apoyo a aquestes jornades que ja formen part del nostre poble, ja fan 13 anys que es fan. I pensàvem que potser només estava representat l'hostaleria, però per què no que també estiguessin representats els comerços, no? Vosaltres no heu trobat a faltar, quan hem parlat amb els restauradors, a un clàssic de les jornades gastronòmiques? A una persona que es diu Jordi Núñez, del restaurant L'Olla, que ha participat des del primer dia en les jornades, que sí? Doncs sí. On estaves quan hem passat a preguntar per els menús? No, ja us havia vist que estàveu per allà, però evidentment doncs, per això, com que ja sóc un clàssic, doncs he deixat protagonisme però a part, doncs, bueno, dic que estava fent altres feines, també que, clar, no només és estar allà i això, doncs, la gent et pregunta, has d'anar atenent a tots, i a més, doncs, el ser un clàssic, doncs la gent va venir al darrere. Ja. I, bueno, i, clar, saps? I per intentar quedar bé amb tothom, i mai es pot, doncs no estava en el lloc quan estàveu passant vosaltres. Però, què bueno, és el que heu presentat avui, Bartos? Doncs nosaltres, de Tonyitapa, hem presentat, doncs, doncs és una variant del primer plat que vam fer de les primeres jornades gastronòmiques de tonyina. Doncs vam fer el mil fulls de tonyina amb vinagreta d'avellana. Doncs avui hem fet una petita variant, hem fet amb una cullereta, hem muntat el mil fulls, però clar, en versió més petita, i amb la vinagreta avellana a sobre. Clar, està molt bo, la gent que ho provava doncs deia que estava molt bo, l'únic que ha costat al principi, la gent no s'atrevia, deia, què és això? I clar, els nois que estan allà atenent i que estan doncs, oferint a la gent, doncs deia, els anaven oferint, els deien el que era i llavors la gent sí que es tirava més endavant. Potser, clar, és una cosa que aquí de cara al públic costa més. Al restaurant sí que és més fàcil vendre un producte així. Aquí potser costarà més, però no. Però anat, va sortint. Ara, abans de marxar, estava mirant i he vist que pràcticament no en quedaven. O sigui, és bona senyal. I encara veig que va arribant gent. O sigui, que jo crec que tant el nostre com el de tots, que em sembla que se vendran tots, que era la intenció. Quin és el menú que presenteu vosaltres, també? Doncs aquest any fem un ravioli de verdures i ventresca de tonyina, napat amb una crema de ceps, i després fem un confit d'ànec amb cebetes agredolces, i per acabar el postre, unes maduixes amb xocolata calenta i gelat de nata, i ho acompanyem amb un vi de vinyaredat de dominació d'origen Penedès. Fins al 3 de juny, no? Fins al 3 de juny. Molt bé. I esperem que la gent s'animi, que vinguin a provar-ho. Ja sabem que són temps difícils, però bueno, almenys doncs, per anar a dinar o sopar fora, que facin un esforç d'anar a provar, o sigui, no només el nostre, doncs el de tots, que vagin a provar el que més gràcia els hi faci, però que vinguin a provar-ho, que serveixi d'excusa per sortir. Que si no, la vida és molt trista. I això, a més, que ja és prou trista la vida com per a sobre. No, a més, a nadie la amarga un dulce, no?, que diuen. Gràcies. Sí. A vosaltres. Evidentment, no podíem deixar passar l'ocasió de parlar amb gent que esté provant, estigui provant, sobretot, la clotxa. Armando, que l'hem enganxat aquí, és un visitant que ve de... De Miami Platja. Tu vens habitualment? És la primera vegada aquest any. I què? Molt bo. M'ha agradat molt. Què has provat? La clotxa, només. Vinia precisament per això. Per la clotxa, no per les tapes? Les tapes volia provar el tema dels bars, però vinia aquí avui per la clotxa. Té on pots dir què porta la clotxa dins? Pues he vist que portava escalivada, atún, tonyina... Pa. molt bé, vas bé, vas bé. Aquestes iniciatives, què et semblen a tu? Molt bé, molt bé. Molt bé. La veritat és que m'agrada molt, perquè des de Miami jo ho veig amb una mica d'enveja sempre, perquè porten una mica més d'adelantat tot això que allí, i m'agrada molt. També teniu el pop allà, però... Sí, però, bueno... L'Hospitalet sempre ha anat per davant de tot això i m'agrada molt. Una cosa, tu ets consumidor de tonyina? Sí. T'agrada habitualment? Bastant. I com la menges cuinada? Normalment a la planxa. A la planxa? Sí, només a la planxa. O sigui, fresca de la pescaderia i a la planxa. Bueno,
Gràcies, Armando, per l'esforç que has fet. De res. Moltes gràcies. Estem gairebé al final d'aquest programa de què parlem, però hem enganxat a una amiga que es diu Beatriz i que ha provat una etapa. Quina etapa has provat? La de Tonyina, la del... Del Nàutic? Nàutic. Què portava? El pan molt bo, tot molt bo, i després portava un catxarret, sí, sí, que és la salseta. Sí, que l'apretaves. Sí, molt bé, molt bona. Només has provat aquesta? Sí, nada más. I estava molt bona. Molt bona, molt bona. Tu habitualment ets consumidora de fires com aquesta? Vas a llocs com aquest? Quan puc, sí. I t'agraden? Sí. Però avui més, eh? Avui t'agrada més per què? Sí, perquè està tot dintre del poble. Ja, està al mig del poble. Sí. Prefereixes aquesta ubicació? Sí. Sí? Sí, sí. És más de pueblo. Vale. Tu normalment vas a les jornades gastronòmiques? Cuando puedo, sí. Sí? Porque trabajo. I la tonyina la menges habitualment o no? Sí. Feta? Ella em diu sí perquè es dedica professionalment. Sí. I la fas com? Jo la hago muchas veces con tomate. Només? Només. I a la planxa perquè està molt seca. A la planxa no me gusta perquè està molt seca. I ja està. Però en tomàquet, en calibada, en samfaina... També? Sí, també. No et tapis la cara. Gràcies. I hem arribat al final. Jo crec que hem fet un resum exhaustiu del que ha estat aquesta tret de sortida de les jornades gastronòmiques de la Tonyina i també de la Tonyinada, o de la Tonyitapa, com li voleu dir. Fins al dia 3 de juny, un grapat de restaurants estaran a la vostra disposició perquè podeu provar aquest plat tan boníssim com és la Tonyina. Hem escoltat els restauradors, representants de comerciants, també a gent que l'ha provat, però si voleu saber perfectament quins són els restaurants que hi participen, quins són els bars i també els cursos de cuina, doncs heu de passar per l'oficina de turisme perquè us donguin aquesta mena de llibret que, per exemple, posa que els cursos de cuina els fan al restaurant Loia, el Rebost de la Nuri, el Nàutic, Missamaroi de Tivissa, la cuina d'en Carlos de Prapdip i l'hotel de la Figuerola de Vandellòs. Per qualsevol dubte, passeu per l'oficina de turisme i agafeu les 300 jornades de la Tonyina i, com sempre, un plaer compartir una estona amb vosaltres, el Jordi Marcó, l'altre cantó de la càmera, i nosaltres ens veiem la setmana pròxima. Gràcies per la vostra atenció.